de la realitat dels infants migrats a Catalunya i és una xerrada que té una especial importància que se celebri en aquest mes de novembre perquè, com sabeu, és el mes en què se celebra l'aniversari de la Convenció dels Drets dels Infants i just aquest any, 2019, es compliran 30 anys d'aquesta convenció. Una convenció que és la més ratificada, segur que ho sabeu, per als estats del món, la que més països han ratificat, però que si ens llegim la lletra petita, malauradament encara ens trobem que molts d'aquests articles, tot i estan posats negre sobre blanc, doncs, si ens fixem en el detall, avui en dia doncs, no acaben de respondre ni acaben d'obtenir la resposta que seria correcta. Especialment, jo crec, quan parlem de joves i infants migrats, i això segur que avui les dues expertes ens donaran dades que potser ratifiquen o certifiquen aquesta realitat. Abans de començar, permeteu-me que presenti les dues ponents que tindreu oportunitat d'escoltar aquesta tarda. En primer lloc hi ha la Sílvia Carrasco. Ella és professora d'Antropologia Social i Cultural de la Universitat Autònoma de Barcelona. És fundadora del grup de recerca Migra i del Centre d'Estudis i Recerca en Migracions. Ja, bona tarda. Molt bona tarda. I també ens acompanya en aquest cas l'Elisabet Orenya. Ella és advocada especialitzada en temes de migració. Treballa al Departament de Migració de Càritas Diocesana de Barcelona. Elisabet, bona tarda. Elles ara faran una petita intervenció que dona aproximadament d'uns 15 minuts. Després aprofitarem per reflexionar a partir d'algunes de les seves aportacions. Jo tinc una sèrie de dades que he portat preparades per poder parlar aquesta tarda. Després, si em permeteu, doncs, voldria traslladar-les per obtenir la seva opinió. Però també és molt important que vosaltres tingueu després l'oportunitat de participar activament en aquesta xerrada. Per tant, quan acabin les intervencions i aquestes petites reflexions que farem, també us convidarem a participar, a traslladar totes aquelles preguntes que vosaltres tingueu interès a traslladar tant a l'Elisabet com a la Sílvia. Per tant, si us sembla, per no allargar més la presentació, el que faria és donar-li la paraula a la Sílvia perquè ens faci aquesta primera exposició. Gràcies. Jo és possible que faci servir una mica de vocabulari d'aquest que faci comprensible als investigadors i les investigadores. Per tant, prego ja disculpes d'entrada. Si després cal fer qualsevol aclariment, aquí estic disposada a fer-lo. Abans d'entrar en la infància, recordeu que la infància es defineix a la Convenció com l'etapa de la vida entre els 0 i els 18 anys. Estem parlant d'infància, adolescència i primera joventut. Voldria fer algunes consideracions sobre el moment en el que ens trobem com a països receptors en les migracions internacionals, perquè justament el sud d'Europa, Espanya, Catalunya, s'incorpora com a societat receptora de les migracions internacionals en un moment en el que aquestes migracions canvien. Les migracions clàssiques dels moments anteriors del segle XX, entre un origen, un destí, un projecte migratori que inicialment sempre es pensa com temporal i existeix doncs, aquest mite del retorn i que moltes vegades no es produeix, especialment quan es tenen fills i filles a les societats d'incorporació, de destí, i que d'alguna manera es pensava que la incorporació integrada dels fills i filles d'aquestes persones a les societats receptores era una qüestió de temps, de generacions i de més o menys sort en els diferents fluxos i moments d'arribada. Això ja no és així. Les migracions de la globalització, que són les migracions entre el canvi del segle XX al segle XXI, són unes migracions que es defineixen per la mobilitat permanent, per una mobilitat, un risc, si voleu, a una condició que posa el sistema capitalista actual a tots els treballadors i treballadores del món a que es moguin. Per tant, parlem de les mobilitats dins de les migracions, aquest origen destí, aquesta societat inicial i societat receptora, aquests processos de canvi per generacions i temps, doncs han canviat. És una altra dinàmica. De fet, després donaré alguna dada que posarà justament sobre la taula algunes evidències en aquesta línia. Però és molt important perquè ja no parlem tant doncs, de migració, sinó parlem de règims de mobilitat. Règims de mobilitat. I això ens afecta a tots, no només a les persones que tradicionalment veiem com migrades, sinó també a totes les persones que en qualsevol moment els nostres joves han protagonitzat un bon èxode durant tots els anys de crisi i ho continuen fent. Necessàriament, per tant, ens afecta a totes les persones perquè són unes noves condicions d'accés al mercat laboral. A més, nosaltres ens incorporem com a país receptor en un moment en el que, a més, entomem també una responsabilitat, que és la de la frontera sur. Jo fa un any era
Bueno, fa un any era a Jordània, en un camp de refugiats sirians, però fa un any i una mica més era a Melilla fent un treball de camp justament en aquesta frontera sud amb menors no acompanyats i com la societat receptora estava intentant encaixar aquestes excepcionalitats, no?, en la frontera que és més desigual del món en termes de drets i en altres qüestions. Això ho vull deixar sobre la taula, aquesta primera puntualització. No són les migracions clàssiques, és un altre moment i és el moment en el que ens incorporem. Això condicionarà la mirada i la resposta de la societat receptora a aquests nous fluxos i a aquests nous grups de persones tan diverses que venen a Catalunya, al sud d'Europa, sobretot a partir de mitjans dels 90, no? Perquè a nosaltres ens passen moltes coses alhora, no? I pensem que les migracions són una causa dels canvis que podem observar en les nostres vides quotidianes, fins i tot del nostre paisatge humà, però en realitat són conseqüència d'aquest nou règim econòmic de la globalització que expulsa cada vegada més població dels seus llocs d'origen per poder tenir una vida digna o dret a una vida digna, no? Llavors, quan l'evidència dels canvis són aquestes noves persones que s'incorporen a les nostres vides, barris, societats, etc., amb totes les seves diversitats, i ens pensem que són la causa, no, és la conseqüència d'un sistema del que nosaltres en formem part. Dintre d'aquest sistema, a més, doncs, on trobem aquest cara a cara, aquesta trobada, aquest primer encontre, hi ha una única institució, i és a la que em dedico jo des de mitjans dels anys 90 a investigar, no? Hi ha una única institució que entra en aquest contacte cara a cara amb els fills i filles de les migracions estrangeres. Jo prefereixo dir-ne així que no dir infant migrat, perquè per mi això no vol dir res en aquests moments, eh? Crec que, perdoneu l'esmena, el títol, podria haver dit abans, ho dic ara, així s'aprofito per introduir aquesta reflexió, perquè és que aquesta institució que dic és l'única de trobada obligatòria entre la societat receptora i les persones que s'hi desplacen i els seus fills i filles és l'escola. Per tant, jo des de mitjans dels anys 90, en realitat des de 1994, que és el primer moment en el que s'aprova, no?, la primera regularització de la reagrupació familiar i comencen a arribar doncs de manera intensiva fills i filles de les persones que havien migrat i que això també doncs estimula la migració familiar i altres models, doncs nosaltres comencem a treballar amb aquests nens i nenes a l'escola, perquè l'escola se suposa que hauria de donar una resposta òptima a aquesta incorporació, no? I per tant doncs ja fa 25 anys que estem treballant en aquest tema des del primer moment, no? Aleshores, em centraré també en aquesta resposta social i educativa per una retòrica que hem repetit i que no per repetir-la la fem més certa, i és que l'educació és la clau de la integració, no? I que per tant, doncs, primer dèiem, no, és que primer s'han d'escolaritzar des del primer moment, és que en el moment en el que entrin en contacte amb infants de la societat receptora, doncs ho tindran més fàcil, esdevindran uns més de nosaltres, no? Bé, això no ha passat. Això no ha passat en proporcions molt escandaloses i ara en donaré alguns exemples. Abans d'això, també un tercer advertiment sobre aquesta idea de què passa doncs, amb la integració, la incorporació exitosa dels fills i filles de les migracions internacionals. Voldria llegir molt breument un petit paràgraf, una petita frase a la introducció d'un llibre que vam publicar el 2013, coordinat per Richard Alba, que és un dels sociòlegs referents en integració de les migracions internacionals, d'un projecte que vam fer comparatiu entre Europa i els Estats Units, que es diu Els fills i filles de la immigració a l'escola, una mirada comparativa a la integració entre els Estats Units i l'Europa Occidental, i parlava del que ell en diu l'imperatiu de la integració. Per aquelles persones que rufin el nas quan faig servir la paraula integració, vull aclarir que faig servir la definició de la ONU de 2008, que la defineix com igualtat de drets i justícia social. O, també si preferiu, com la defineix la Nancy Fraser, que és una politòloga contemporània doncs, que ha actualitzat la teoria marxista, com reconeixement, redistribució i participació. Per tant, no estem parlant d'assimilació, sinó que estem parlant d'igualtat de drets i de justícia social, qualsevol de les dues versions que vulgueu utilitzar. Deia Richard Alba, aquesta transició, una transició demogràfica, aquestes noves formes de moure'ns en el món, que no són les clàssiques de les migracions del segle XX, tindrà conseqüències d'ampli abast. El futur de les societats occidentals en termes econòmics, culturals i socials dependrà del bé que s'hagi preparat els joves d'origen immigrant per reemplaçar els natius envellits. És una provocació, està clar, perquè està utilitzant, no?, una de
d'aquestes fòbies amb la que ens regala l'extrema dreta cada vegada més i cada vegada menys acomplexadament, com hem vist aquesta setmana passada de forma vergonyosa, utilitza, no? Provoca d'aquesta manera per reemplaçar. Bé, el que vol dir és que, de fet, les societats van incorporant nous contingents i que aquests nous contingents són part d'aquestes societats. Nosaltres tenim una taxa de reposició demogràfica doncs, inferior, no? a la que permetria el moviment natural i hem anat incorporant doncs, poblacions de tot arreu. I així passa amb les societats envellides dels països rics. No? Per tant, què és important per garantir aquesta òptima preparació? Doncs unes respostes educatives i socials també en condicions. La immigració a casa nostra va ser inesperada, amb això fem tot servir l'expressió d'Antonio Izquierdo, un dels pares dels estudis migratoris a l'Estat, que va parlar de la immigració inesperada, jo dic els infants inesperats a l'escola, que ha de ser aquesta eina per la seva òptima integració social. I aquí distingim tres períodes, el primer del 94 al 2000, on bàsicament parlem de reagrupació familiar, l'inici de la immigració massiva, que coincideix amb la reforma i la contrarreforma educativa que va segregant entre dues xarxes, pública i concertada, les opcions no només d'aprenentatge i qualitat, sinó de sociabilitat, de la rebuda i de l'encontre. La va disminuint, comença en aquell moment, en aquell primer moment, perquè coincideixen amb el fet la incorporació dels infants estrangers a l'escola a Catalunya i la reforma i la contrarreforma educativa que permet aquesta segregació amb la mesura en què el reclutament de l'escola pública de l'escola concertada no són el mateix. No? Però coincideix amb la retòrica, com us deia, de l'escola és la clau de la integració. No? Però es tracta la diversitat cultural com un dèficit a compensar. Per tant, no és òptima tampoc la resposta des del punt de vista pedagògic. No? Tenen la diversitat, en realitat, i la integració en termes de dèficit i d'assimilació, d'esborrar qualsevol vestigi, si voleu, doncs d'aquesta pròpia diversitat com a condició per la integració. Una segona fase entre 2001 i 2006, on realment veiem la intensitat de fluxos massius. Penseu que el 2005 Espanya és el segon país en recepció d'immigració en termes absoluts després dels Estats Units al món. Intensiu, dura poquet, però és veritat que hi ha un moment que és així d'intensiu. Aquests fluxos són, com dic, massius i també tenen una segona característica i és que són diversos, no només s'incorporen persones de les antigues colònies en la història d'Espanya, si voleu, sinó que realment ve gent de tot el món i se centra l'enfocament en la llengua amb dues retòriques, que això també sé que possiblement no agradarà, però jo no sóc aquí per dir coses que ens agradin, sinó per provocar que pensem i discutim. La primera retòrica és la que sosté un monolingüisme institucional, al 100% a l'escola, juntament amb la retòrica de la cohesió social a través d'aquest monolingüisme, que en realitat va en direcció contrària als estudis de sociolingüística més avançats del món que parla de translenguatge. No? I alhora una celebració cosmopolita de la diversitat, no? Ja tenim menjars de tot arreu, olors de tot arreu, fesomies de tot arreu, però en realitat deixem de parlar de classe i d'estratificació social. Un tercer període és el període entre 2007 i 2017 i penseu que és l'inici de la crisi i de fet l'inici i diuen alguns que al final de la crisi però encara no estem al final que ja es parla de l'amenaça d'una nova recessió, per tant no ho sé. Però sí que sé que el 2007 i 2008 és el curs acadèmic on la immigració familiar, vol dir per reagrupació familiar, supera la immigració laboral. Per tant, s'aturen i a més es posen més traves a aquesta immigració laboral i a les escoles ens trobem un fenomen que s'ha denominat, entre cometes, matrícula viva, que és que arriben infants al llarg de tot l'any i es van incorporant i d'alguna manera la gestió es complica. Ja no teníem una bona resposta ni una bona manera de pensar en aquest nou nosaltres i es complica també des del punt de vista de la gestió. No? Augmenta espectacularment la segregació per origen i classe a l'escola catalana i hi ha un impacte extraordinari d'aquells centres que fan una atenció molt més alta a la població immigrada infantil perquè el 80% d'aquesta població està escolaritzada als centres públics, com sabeu, rep una retallada de polítiques austeritàries del 40%, a diferència de l'escola concertada, que es retalla un 10%, està molt ben documentat i estudiat, i ho han fet economistes de l'educació de casa nostra, ben reputat.
també es detecta una incidència molt més alta de la pobresa. Per tant, hem anat oblidant l'estratificació social i aquell nosaltres tan acollidor i ens hem anat centrant en aspectes que anaven emmascarant aquesta desigualtat creixent. La crisi ho posa de relleu. I aquí és on voldria aportar una manera de diagnosticar el problema que crec que tenim. I és l'existència d'una paradoxa entre el que n'hi dic sobreexposició i doble invisibilitat. D'això en vaig parlar al primer informe de la infància que es va fer a Catalunya, que va ser el de l'Institut d'Infància i Món Urbà a Barcelona el 2002. Per tant, fa bastants anys que parlem d'això. Però entremig hem tingut una mena de lapsus en el que s'han deixat de fer formacions, experiències trobades, compartir. Ara sembla que tornem a parlar-ne, però clar, tenim un problema bastant consolidat i una mica cronificat, no? Es dispara aquesta paradoxa amb la crisi econòmica i creixen discursos i actituds insolidàries cada vegada més obertes. En què consisteix? Per una banda, ens sembla que en sabem molt, la pròpia recerca és còmplice, si voleu, de no haver investigat millor allò que era realment que afectava a les vides dels nois i noies de la immigració internacional. I s'han estat centrant, jo voldria pensar que el nostre grup ha intentat resistir-se bastant a aquestes modes, si voleu, s'han estat centrant en allò que la societat receptora ha percebut com problemes i no en allò que realment ha estat experimentant la infància i la joventut, no?, d'origen estranger com problemes. De manera que tenim un munt d'estudis sobre les bandes juvenils llatinoamericanes, sobre la mutilació genital femenina, quan parlem de l'Àfrica subsahariana, sobre l'islam i les dificultats d'integració quan parlem dels fills i filles de la immigració marroquina, sobretot, de delinqüència, de sexisme, de fracàs escolar, de conflicte. És a dir, tots els estereotips i prejudicis de la societat i de l'escola receptores. Però, en canvi, hi ha unes barreres ocultes que han estat molt menys objecte d'atenció, les que experimenten els menors en la migració. Condicions de vida molt més dures. Penseu que amb dades de l'informe d'inclusió social de 2008, que són anteriors a l'impacte de la crisi econòmica, ja teníem el següent. La meitat dels menors immigrants vivien ja en el que es diu pobresa moderada, en un 52%, que representava 2,5 vegades més incidència que la població menor pobra de nacionalitat espanyola. Entre la població menor d'origen estranger, les taxes de pobresa alta i més alta tenien una prevalença del 32 i del 28%, dades anteriors a la crisi. Per tant, condicions de vida més dura. Quants informes tenim? Quantes investigacions aprofundides tenim? Què hem fet des d'aquesta perspectiva en aquests tres períodes? Segona barrera oculta, una major vulnerabilitat sobre l'assetjament, davant de l'assetjament, perdó, i el racisme. Hores d'ara, 25 anys més tard d'aquella primera normativa de reagrupació familiar, els centres escolars de Catalunya tenen zero protocols antiracistes, per exemple. I nosaltres hem fet diversos estudis, així com altres companys i companyes, entre ells, per exemple, pel síndic de Greuges, on podem veure les experiències molt més altes de vulnerabilitat i d'assetjament i de violència experimentada per nens, nenes i joves d'origen estranger. I més desigualtats educatives i més segregació escolar emmascarades amb la idea de fracàs i de dificultat d'arribar als nivells exigibles per la població infantil i juvenil de nacionalitat espanyola o d'origen local. Per exemple, una molt menor acreditació de l'educació secundària obligatòria, hem d'esgarrapar cada any les dades per mostrar-ho, perquè no són públiques, o una incidència infinitament més alta de l'abandonament escolar prematur. Espanya és el segon país d'Europa amb la incidència més alta d'abandonament escolar prematur, que significa no fer res després de l'ESO amb o sense l'ESO, és a dir, una empleabilitat molt baixa en un moment en el que hi ha un canvi molt important del règim del sistema productiu que implica una desaparició dels treballs de baixa qualificació. Per tant, els joves necessiten estar cada vegada més preparats, aquella preparació que exigia en Richard Alba. I no només tenim aquest segon nivell més alt, sinó que tenim la polarització més alta d'Europa entre l'alumnat de nacionalitat espanyola i el de nacionalitat estrangera. Vol dir que té la incidència més alta d'Europa, l'abandonament escolar prematur, entre els nostres joves d'origen estranger, nacionalitzats o no, a Catalunya, a Espanya. I Catalunya està amb la mitjana d'espanyol.
aproximadament el 20%, hem reduït una mica, però s'ha estancat el 2017. Que això significa que estan encara menys preparats. Per tant, estem assistint a una estratificació socioètnica de la nostra joventut, que significa i avança una estratificació socioètnica de la nostra societat en els anys que vindran. Això, òbviament, s'ha agreujat amb la crisi laboral, habitacional, la destrucció de serveis públics, l'enduriment de les condicions d'accés a la nacionalitat, d'això en parlarà l'Elisabet, n'estic segura, i, per exemple, situacions de plurilegalitat familiar que ens trobem a l'escola, que són una autèntica tragèdia, no? Més inseguretat i un abordatge securitari de la immigració que fa que no coneixem ni un sol cas de totes les recerques que hem fet fins ara de noi jove d'origen estranger amb un fenotip no blanc, occidental, etc. Tot això entre cometes perquè són construccions, però funcionen aquestes construccions, sobretot per les víctimes, que no hagi estat parat almenys una vegada per la policia al carrer per perfil ètnic. Per perfil ètnic. Molt bé. Acabo, no sé quant temps tinc. Vaig bé? Sí? Val. Volia acabar, sense acabar, encara em queda una miqueta, amb un exemple. Un exemple d'una nena, d'una recerca que en aquests moments estem acabant, una recerca dirigida per dues companyes meves del grup, jo hi participo com a membre de l'equip investigador, i en la que ens estem centrant en nenes, i nenes petites de famílies musulmanes, que són les que acumulen amb diferència els prejudicis i els estereotips més negatius de tot l'alumnat estranger, i amb nenes doncs, perquè també hi ha tota una sèrie d'idees afegides, no?, per desconeixement, perquè com he dit, hem investigat allò que hem vist com a frontera, però no allò que era problemàtic i s'estava experimentant per part dels suposats beneficiaris de la resposta educativa a Catalunya, no? Ens hem centrat en nenes molt petites i a mi doncs, m'ha tocat un cas, i és un cas que fa 3 anys que estic fent, els 2 anys i mig que estic fent el seguiment. I l'exemple, és un pseudònim, és el de la Najat, que té 6 anys i 6 llengües. Us explico molt breument les condicions de la Najat. La Najat la conec jo, ara té 7 anys, la conec quan acabava de fer 6 anys, i descobreixo doncs, a través del seu mare, el seu pare, la seva família, etc. Fem un abordatge des de les famílies cap a l'escola, però en realitat fem un acompanyament i un seguiment des de dintre de les famílies, una cosa que s'ha fet molt poc, de fet em sembla que és l'únic projecte d'aquestes característiques que hem fet, que s'està fent aquí a Catalunya, amb una metodologia col·laborativa, visual, etc. En tindreu, farem difusió de tots els materials ben aviat. Doncs les 6 llengües són: la mare parla amazic, el pare la mare és marroquina, el pare parla urdu, s'entenen amb àrab d'Arija, d'alguna manera. La nena, naturalment, està escolaritzada en català. Castellà és una assignatura i és la llengua amb la que jo la vaig conèixer. Quan li vaig dir què vols que parlem, em va dir castellà. En aquells moments és la llengua que parlava en el seu barri i amb les seves amiguetes. Ara em parla en català, o sigui, hem canviat de llengua. Anglès, perquè també l'aprèn a l'escola. I l'àrab comunitari i clàssic en el que va a una escola corànica, no? En realitat no fan més aprendre la llengua i aprenen doncs, la grafia, etc. Però penseu que estem parlant de 2 grafies o 3, si tenim en compte que hi ha una part important de la televisió posada en urdu permanentment i hi ha subtítols en les 2 grafies. No? 6 llengües, 2 o 3 grafies en 6 anys. La família, òbviament, arriba per un projecte de millora. La Jat és nascuda aquí, el seu germà petit de 3 anys, Omar, també. I tot i que per ells és una mobilitat descendent, perquè són tots dos de famílies, tenen estudis superiors, tots dos, però la mare, per exemple, és advocada i està fregant escales i ningú sap que és advocada. Venen doncs, perquè no troben una manera millor doncs, de proporcionar, doncs, de muntar una família i proporcionar un futur millor pels seus fills. Immediatament queden afectats per la crisi, perden la feina, perden la vivenda, s'han de traslladar dintre de Catalunya 3 vegades i resisteixen, no volen marxar, els seus fills són d'aquí, han nascut aquí, pensen que això és temporal, que és quan jo els conec. No?
A part d'això, no han deixat de tenir obligacions, ni materials ni simbòliques, que les simbòliques també es tradueixen en obligacions materials, amb les seves dues respectives famílies del Pakistan i el Marroc, no? Que esperen que ells que estan en el món ric vagin enviant alguna cosa de tant en tant. No? Quan comencem a treballar i a jugar i a dibuixar i a parlar, etcètera, etcètera, amb la Najat, la mare m'ensenya molt preocupada la primera avaluació de primària, en la qual l'escola qualifica el seu aprenentatge com molt deficitari perquè basa tota la seva avaluació en una llengua, que és el català, i en la seva llengua produïda, que és molt, molt precària a l'escola. A mi no tant. Però és veritat que el llenguatge de jugar no és el mateix llenguatge acadèmic, no? Escolar. No? Tenint en compte que l'únic contacte que té amb aquesta llengua és a la pròpia escola i les úniques interlocutores que té en aquesta llengua són les mestres. Per tant, això fins i tot afecta en la seva avaluació a les assignatures que no depenen de parlar, com l'expressió plàstica i l'educació física. De tot té un molt deficient. Jo ho sé, 2 mesos després d'haver començat a treballar sistemàticament amb l'Anejat, no? A través del joc, de veure com se sent, què dibuixa, què representa, què m'explica, etcètera, etcètera. I, naturalment, jo em quedo estupefacta perquè és una nena amb totes les competències possibles, a part de competències més o menys desenvolupades en 6 llengües i 2 grafies. Els pares confien totalment en l'escolarització com la senyal de l'èxit. No? L'escolarització els permetrà tenir una vida millor i, d'alguna manera, si l'escolarització va malament, està posant en risc tot l'esforç de resistir i quedar-se aquí. No? I realment, amb molta preocupació, demanen possibilitats de classes extres. No? Classes extres de català, classes extres de francès, continuar amb les classes d'àrab, etc. No? S'ofereixen a col·laborar amb l'escola. Hi ha més nens i nenes en el seu centre en una situació similar. Però, naturalment, els nens i nenes veuen que aquestes famílies, les mares, a l'escola hi poden anar sempre i quan segueixin una sèrie d'instruccions. No? Són considerades persones que necessiten ser instruïdes. Estem parlant d'una mare advocada. Instruïdes en com funciona l'escola, què és una escola, què s'hi fa, etc. Això són experiències que van fent un pòsit. S'acaba bé la història. Vaig a l'escola, l'escola és molt receptora, simplement tenien 0 formació. Per què? Una de les coses que no he dit és que des de l'inici de la crisi, 2007, jo no he dit perquè vaig començar el 94 a treballar, no? A part de que es regularitzés la reagrupació familiar, vam rebre un encàrrec de la Generalitat del moment de fer un inici de programa de formació de formadors a totes les comarques catalanes, a través dels centres de recursos, perquè tinguessin una mínima idea doncs, de 50 o 70 anys que altres països podien tenir d'experiència i de coneixements avançats sobre com incorporar positivament la diversitat i les migracions a l'escola. I, per tant, vam començar en aquest moment ja des d'un encàrrec. Entremig, jo vaig anar a fer la meva estada postdoctoral amb les 2 persones que en aquell moment en sabien més del món i que ja estan jubilats, no? a Califòrnia, etc. Per tant, és un moment molt concret. El 2007 vam continuar fent un programa continu cada any de formació permanent amb el professorat en actiu, intentant introduir la formació en els estudis de magisteri, en el professorat que encara no estava en actiu, a secundària, etc. etc. El 2007 s'acaba completament aquesta formació. I ens trobem que fa aproximadament un any i mig, tornem a explicar les mateixes obvietats que explicàvem el 1994. Perquè no queden els coneixements si no són transformadors i si no s'incorporen en els projectes de centre, en els projectes pedagògics, en el projecte de país. Amb imaginar-los una societat plural i diversa, sinó tot el contrari. No? Per tant, pensem que a més és un moment molt important, perquè aquells nois i noies que van néixer en el canvi de segle, quan es va començar a intensificar el flux, o que van ser reagrupats de petits, que són els que hem investigat en un projecte europeu que vam acabar l'any passat, hem investigat per què hi ha aquesta incidència tan més alta de l'abandonament escolar prematur, han estat escolaritzats sense problemes, però s'incorporen
a la societat com a adults amb projecte, amb molta pitjor formació que la dels seus companys de nacionalitat espanyola en general, i en un moment, com deia, amb un canvi productiu que fa que justament en necessitarien més. No és el moment en el que venen els seus pares com a pioners del projecte migratori. Per tant, aquí tenim un greu problema. Penso que aquest problema sobre la taula s'ha d'abordar d'una vegada per totes, o aquesta estratificació socioètnica és la que serà la fesomia de la Catalunya del futur. Jo no només estic molt preocupada, sinó que estic indignada. Per tant, agraeixo l'oportunitat per haver-ho pogut compartir amb vosaltres. Déu-n'hi-do, la radiografia que ens ha fet la Sílvia. Ens ha deixat un munt de temes sobre la taula que haurem d'anar abordant, segurament un d'ells el paper de l'escola, perquè és un dels temes que jo també tenia sobre la taula i que de fet també em toca directament per la part que em toca a mi de professional que es dedica a intentar informar sobre el fet educatiu. Ella ens feia referència a algunes xifres abans de passar-li el torn a l'Elisabet. Deixeu-me que... xifres que jo tenia anotades i que estan molt vinculades a algunes de les que ella ens deia. La taxa de graduació de l'ESO, perquè us feu una idea, entre aquests infants i joves d'origen estranger se situaria en un 58% actualment, enfront del 86% que hi hauria en els infants, en aquest cas amb nacionalitat espanyola. Un altre tema vinculat al que és l'educació en el lleure, que també és un factor molt important en aquest cas quan parlem d'aquesta integració. Ja sé que no és una paraula que t'agradi especialment, però... No, sí que m'agrada, justament l'he definit en positiu, perquè ens dediquen aquí a discutir sobre les... En aquest concepte que ens deia la Sílvia, doncs, aquest accés a les extraescolars que està molt condicionat avui en dia per una qüestió econòmica, per tant també seria un element a tenir en compte, també la formació ocupacional, que aniria també vinculada amb això, i en relació a la pobresa, que també ella ha esmentat, tinc també alguna dada més que vindria a complementar perfectament el que deia, un de cada dos nens o infants joves d'origen estranger viu en una llar que està per sota del llindar de la pobresa, un de cada dos, és prou alarmant. Un 20% de les llars amb persones immigrades no pot mantenir una temperatura adequada a la llar. Ara que ens acostem a l'època del fred també ho hauríem de tenir present. Hi ha una percepció de la població que en aquest cas és falsa, però encara hem de desmuntar molts mites i estereotips, de que aquestes famílies són les que s'emporten totes les ajudes, segur que ho hem sentit milers de vegades, clar, és que venen els de fora i són els primers que tenen les ajudes i aquí ja no ens ajuden, doncs aquesta percepció existeix. I evidentment que quan parlem de crisi econòmica, el primer col·lectiu afectat especialment és el de la població immigrant. Les dades que havia recollit crec que també ens ajudaven a complementar una mica el que ens deia la Sílvia. I ara, si em permeteu, doncs li passo el torn de paraula a l'Elisabet Ureña. Com us he explicat, és advocada especialista en temes de migració i també ens podrà aportar el seu punt de vista. Hola, ara sí. Doncs gràcies, Sílvia. Jo també he après molt. I ara a mi em toca el que sé fer, la part jurídica, no? A la que em dedico anteriorment dintre de l'oficina de denúncies de sos-racisme fa molts anys quan vaig començar, ja fa gairebé 20 anys, però d'una forma molt especial els 10 darrers anys a Càritas Barcelona, no? I us parlaré de la meva experiència, de com veig en el meu dia a dia la frontera visible més destacable per mi, que és la pròpia llei d'estrangeria, que ja us dic des d'ara que per mi s'hauria de modificar, i principalment, si demano aquesta modificació habitualment per la gran majoria de supòsits, per no dir per tots, especialment pels infants i pels joves, perquè és una llei d'estrangeria que està basada en un sistema econòmic. No? La nostra llei d'estrangeria està establerta per tenir relacions laborals, té una mirada dirigida als adults, no pas als infants. Els infants pengen de la situació dels adults, com ara us explicaré. No?
I és la base, aquesta llei d'estrangeria per mi és el que provoca la primera desigualtat cap a aquests infants i joves que creixen en la nostra societat, no? Aquest accés o dificultat d'accés cada dia més gran de cara a obtenir una autorització de residència, de cara a estar en situació regular a Espanya, no? I, per tant, del primer que parlarem és d'això. Què implica no tenir residència com a infant a Espanya? Moltes vegades, a l'oficina, quan em venen les famílies, el primer que els dic és: no pateixis, el primer són els adults. No m'ho crec, el primer són tots. Però davant d'una situació de vulnerabilitat en la que el primer que hem de pensar és en cobrir necessitats bàsiques, el més important és que l'adult, que és el primer que pot accedir a una regularitat, pugui començar a treballar i cobrir les necessitats bàsiques de la resta de la família. I, de fet, la llei d'estrangeria, com ara explicaré, està basada en això. Primer són els adults i després, en tot cas, ja vindrà la resta de la família, no? Doncs no tenir residència per un infant vol dir coses tan senzilles com no poder deambular, com no poder moure's d'una forma lliure, com no poder sortir del país, no? Com no poder, quan arriben les vacances, potser els seus pares sí que tenen una autorització de residència i voldrien, moltes vegades em criden i em diuen: escolta, Elisabet, al nen li fa molta il·lusió anar a Andorra, que per nosaltres seria un viatge molt senzill, no? La meva recomanació és que ni ho intentin, perquè tindran problemes, no? I quan aquest nen creix una miqueta i arriben els finals d'etapa d'escola, doncs llavors resulta que el nen vol anar al viatge de final de curs a Mallorca o vol anar amb la resta de l'escola a París, doncs no hi pot anar. I ha de començar a explicar-li als seus amics què és allò que li passa a ell, que és diferent al que els hi passa amb els seus companys. Tan bàsiques. I vol dir també deixar d'estudiar quan arriben als 18 anys, perquè si és veritat que el sistema educatiu garanteix l'educació en igualtat de condicions amb tots els infants, en el moment que arriben als 18 anys, tota la formació reglada s'atura per a aquests joves. I veig al despatx moltes vegades com em truquen treballadors socials o escoles, no? I em diuen: escolta, què podem fer perquè aquest noi, perquè aquesta noia pugui continuar estudiant a la universitat? Hi ha situacions, hi ha casos que veig que després continua perquè la universitat doncs permet, no? I guarda aquell títol a l'espera de que el nen després, en un moment determinat, aquell jove obtingui l'autorització de residència. Però molts d'aquests casos es veuen truncats en aquell moment. Vol dir, quan arriba la majoria d'edat, poder ser expulsat, per exemple, perquè ja és major d'edat, perquè està en situació irregular i no es té en compte si aquest jove va arribar abans d'ahir, si fa 10 anys que és a Espanya o inclús si va néixer a Espanya i arriba a la majoria d'edat i pel motiu que sigui els seus pares no han pogut regularitzar la seva situació o han perdut l'autorització de residència pel camí i estem en una situació d'irregularitat sobrevinguda. És a dir, que per a aquests nois i noies, per a aquests nens, per a aquests joves, vol dir, en definitiva, que els estem recordant com a societat contínuament que continuen sent un estranger, un migrat, que continuen sent diferent. I per tant, afectem d'una forma directa el sentiment de pertinença que aquells joves puguin anar generant envers la societat amb la qual estan creixent, no? I per parlar de les diferents situacions, doncs faré dues diferències, perquè és important la diferència a nivell d'aplicació de llei d'estrangeria en quant a possibilitats d'accés a la regularitat dels infants i dels joves amb un referent, que venen acompanyats d'una persona que té l'obligació legal sobre aquest, la representació legal sobre aquest infant, és a dir, els tutors, no? Els pares, les mares, etc. I dels joves que venen sense un referent o que venen amb un referent i una vegada ja es troben a Espanya perden aquest referent, no? És els que els coneixem, que no m'agrada gens, com a els menes, no? I una mica us intentaré explicar a nivell legal les dues diferències.
En primer lloc, ens referiré als infants i joves amb referent legal, que venen amb un pare, que venen amb una mare, que venen amb un tutor, no? I diferenciarem també dues situacions. En primer lloc, els no nascuts a Espanya. Ens podem trobar amb la situació de que estan encara al país d'origen i el pare o la mare intenta fer un procés de reagrupament familiar una vegada ells obtenen la seva autorització de residència estant a Espanya, i també aquelles situacions de nens no nascuts a Espanya que han arribat perquè els pares potser s'han cansat d'esperar a poder-los reagrupar aplicant la normativa i acaben apareixent a Espanya amb un visat d'entrada o sense visat d'entrada i estan aquí en situació irregular, igual que la resta, molt probablement, de la família. I aquí hem de començar amb dues premisses que ja s'han apuntat anteriorment. Una d'elles, bàsica, hem de recordar el dret a viure en família, no? El dret dels infants, el dret que estableix l'article 7 de la Convenció de Drets al Nen, que permet, i que és aquest el motiu que fa introduir la possibilitat d'un reagrupament familiar. És a dir, el nen té dret a viure amb la seva família i la seva família a viure amb aquest nen. Però la pròpia llei d'estrangeria estableix, com després ho diré, tants requisits a nivell econòmic que és moltes vegades impossible arribar a fer aquest reagrupament o arribar a regularitzar aquests menors que de facto doncs, ja estan vivint amb les seves famílies. No? La segona premissa, molt important, és que els infants no es poden regularitzar els menors d'edat si els adults referents no disposen d'una autorització de residència. És a dir, jo puc tenir un menor d'edat que ha nascut a Espanya, que moltes vegades em venen les famílies i em diuen ha nascut a Espanya, jo no tinc autorització de residència, però el meu fill ha nascut a Espanya, podrà tenir-la, no? Podrà tenir nacionalitat. Doncs ens haurem d'esperar, malauradament, perquè la normativa estableix, o aquest és el criteri d'aplicació, que un menor no pot tenir autorització de residència si prèviament el seu pare o la seva mare no en té. D'acord? I això és important tenir-ho al cap i és un dels motius principals pels quals moltes vegades passen anys i anys i anys i aquest menor mai acaba tenint o costa molt que pugui tenir una autorització de residència. I us parlava de requisits complicats, complexes de complir per famílies normals, principalment per les famílies que tenem a entitats com la nostra, entitats com Càritas, no? Els més vulnerables, els més desprotegits, els més han patit de tota la crisi econòmica del 2008 i que encara continuem arrossegant tants anys després, no? Uns requisits econòmics que impedeixen, en molts casos, arribar a obtenir aquesta autorització de residència pels menors. Quan jo vaig entrar a Càritas fa 10 anys, abans de la crisi, encara en vèiem de reagrupaments familiars d'origen. No? Famílies que obtenien l'autorització de residència i podien portar els seus fills i filles. En l'actualitat els veig amb comptagotes. Són molt pocs els que poden reunir aquests requisits. A quins requisits m'estic referint? No? Doncs requereix en primer lloc una situació econòmica estable dels referents, del pare o la mare o de la unitat familiar d'aquests infants. Es demana, ens posem en una fotografia, ja que demanem a l'oficina d'estrangers aquesta autorització de residència pels joves. Els requisits són iguals tant si el nen està a país d'origen com si el nen no ha nascut a Espanya i es troba allà aquí, d'acord? I ens demanen mirar enrere i una estabilitat contractual del pare o de la mare dels darrers 6 mesos, de forma interrompuda. I ens fan mirar cap endavant i ens demanen una estabilitat econòmica d'un any per endavant, d'acord? I a més ens demanen una quantia determinada per poder accedir a aquesta reagrupació familiar. Per posar un exemple, per exemple, doncs, en un cas d'una família de 4 membres, ens n'aniríem aproximadament a que es demana que hi hagin uns ingressos estables d'uns 1.300-1.350 euros aproximadament. Són famílies que moltes vegades han deixat fills
al país d'origen, han passat els anys, que s'han pogut regularitzar aquí. Recordem que els adults, la majoria de vegades, no es poden regularitzar fins que, com a mínim, porten 3 anys a Espanya i troben un contracte d'un any de durada. És a dir, estem parlant d'un llarg període abans de poder pensar en portar algun fill, d'acord? I han deixat fills allà i moltes vegades han creat noves famílies aquí, val? Perquè són joves, perquè la vida passa, no? I de vegades es troben en situacions amb pues, això, pues, mares soles o famílies amb 3, amb 4 fills, i això cada vegada va augmentant el nivell del que s'està demanant. I per una altra banda, al marge d'aquesta estabilitat econòmica, ens demanen una cosa que és tan difícil en l'actualitat: un contracte de lloguer o un títol de propietat que estigui a nom d'un dels progenitors o d'algun parent molt directe, com uns avis, per exemple, però no un tiet, per exemple, i exclòs. És a dir, queden al marge, no es permetria reagrupar, no es permetria tramitar-li l'autorització de residència d'un nen que estigués vivint a Espanya quan estic, per exemple, en una situació de relloguer. La situació tan habitual en aquests moments, on moltes famílies, per manca de mitjans econòmics suficients, han d'acabar compartint les seves vivendes, d'acord? Per tant, tindríem una altra situació en la que no... En segon lloc, tenim els nascuts a Espanya. L'entrada és més fàcil. Aquests requisits dels que... Per als nascuts a Espanya no s'aplica. Ara bé, recordeu que us he comentat que si el pare o la mare no tenen una autorització de residència, el menor tampoc pot accedir a aquesta autorització. El requisit imprescindible és que el pare o la mare tingui autorització de residència. A vegada la tingui, el menor nascut a Espanya podrà obtenir aquesta autorització. Però compte, perquè la trampa ve quan hem de renovar l'autorització de residència. En el moment de renovar aquesta autorització de residència, se'ls aplica exactament els mateixos requisits que aquells menors que o bé han estat regrupats des de país d'origen o bé no havien nascut a Espanya i han estat regularitzats estant aquí. És a dir, tornem a demanar uns mitjans econòmics estables de la família, en aquest cas són uns barems una mica inferiors, i tornem a demanar, cosa que no se li havia demanat al menor nascut a Espanya, el tema de la vivenda. És a dir, un menor nascut a Espanya, podem trobar, i això em passa freqüentment, que li han concedit l'autorització de residència, vivint en un pis, en unes habitacions rellogades, compartint. No? I en el moment de renovar aquesta autorització de residència, llavors ens demanen justificar quin tipus de residència té aquell menor. Llavors ens demanen o bé el contracte de la vivenda, si el menor no ha canviat de pis, o bé ens demanen un informe de vivenda a anar a inspeccionar aquella vivenda en el cas de que el menor hagi canviat d'adreça des de que se li va concedir l'autorització de resident. Posem el mateix calaix que la resta de situacions. Amb una possibilitat de pèrdua, malgrat que hi ha estratègies per ho salvar, però estratègies dels adults, però ens podem trobar en una situació d'irregularitat. No? Compte, adult per la residència, menor per la residència. L'adult no compleix algun requisit propi o en relació a l'autorització del menor, el menor perdrà també l'autorització d'un amb aquest pare o aquesta mare d'aquí. Per tant, és un menor que contínuament penja de l'adult i, per tant, va dient, no és un sistema protector cap als infants perquè no està protegint aquest infant, sinó que simplement està l'infant penja de la situació administrativa dels seus protectors.
I una vegada dit això, entrem en el següent punt, no? Els infants venen des d'origen o que una vegada estan ja en territori espanyol, perden aquest referent, perden aquest familiar. Parlant dels menes, el que jo i molts companys, podem estar d'acord o no, però molts companys que treballem en aquest àmbit, intentem fer girar aquest concepte i parlar de menors, d'infants, de joves, perquè si li posem un títol com aquest, una abreviatura, el que estem és cosificant aquest menor, li estem traient la mirada d'infant i donant-se-la simplement en un determinat col·lectiu amb tots els elements de criminalització que, a més, cada dia a la palestra, no? Cada vegada que encenem la televisió. Hem de girar la mirada i hem de pensar que, davant de tot, són infants, menors d'edat, i, per tant, els hem de protegir. I, a més, són menors que requereixen d'una especial protecció perquè estan sols en el nostre territori. Per tant, encara, si cap, els hauríem de cuidar una miqueta més. Fa uns 20 anys aproximadament, quan vaig començar amb aquest àmbit i estava sobre racisme, doncs vaig tenir la sort de coincidir, de ser tutelada d'alguna forma, de ser formada pel Nacho de la Mata, que desgraciadament va morir fa uns anys i que era un referent en aquest àmbit. Era advocat i treballava, bueno, no treballava, va crear junt amb la seva dona la Fundació Raïces, tan coneguda dintre d'aquest àmbit. I recordo que en aquella època, que jo anava perdudíssima i no sabia de què estava parlant, el Nacho em trucava des de Madrid i es podia passar 2 hores explicant-me tot el procediment. I us explico tot això perquè fa 20 anys parlàvem de la mateixa problemàtica que avui dia. Parlàvem de les dificultats amb les proves de determinació de l'edat, parlàvem d'infants al carrer, parlàvem de manca de recursos, parlàvem de criminalització, parlàvem exactament del mateix que fem ara. I la sensació és trista perquè el problema continua sent el mateix i, en tot cas, agreujant. El problema continua sent la llei d'estrangeria i la seva aplicació. L'altre dia rebia la notícia de que Espanya una vegada ha estat condemnada per violació del Conveni de Drets dels Infants de Nació per un parell de situacions portades precisament per les nois, 2 menors d'edat africans que venien a Espanya amb la intenció de sol·licitar protecció per la situació de greu violència que hi havia en els seus països d'origen. L'administració espanyola té el criteri de no permetre fer sol·licitud internacional quan hi ha un menor sense referent i alhora Fiscalia de Menors va decidir que aquests joves que no es van voler sotmetre amb la prova de determinació d'edat, perquè tenien documentació que acreditava que eren menors d'edat, va entendre que davant del fet de no voler fer-se aquestes proves de determinació d'edat, eren majors d'edat. Van interposar una reclamació i finalment hi ha hagut aquesta. Les proves de determinació de l'edat són unes proves, són les proves que utilitzen al nostre sistema per determinar unes proves basades en uns criteris establerts als anys 50 als Estats Units, o blanca, que fa molts anys ja que hi ha moltes crítiques en relació amb aquesta forma de determinat, però que Espanya les contenia. Hem de reflexionar. Quan parles amb entitats que estan molt ficades en aquest àmbit com Children, on t'expliquen experiències d'altres països europeus, no estem parlant de Catalunya, estem parlant d'Holanda, estem parlant de França, estem parlant d'Itàlia, on aquestes proves estan descartades.
vegades, i es basen en un sistema molt treballat d'entrevista amb el menor, amb uns especialistes molt preparats en aquest àmbit, en el que està simplement és avaluant el com respon, com es comporta, quines característiques no, té aquell jove, i en funció d'això es determina si és menor d'edat. El nostre sistema està fent al carrer, està posant al carrer a molts menors d'edat, i penso que com a societat aquest al més un adult que se'ns hagi colat, un menor que estigui fora del nostre sistema protector. Crido una mica més, perdó, que me'n vaig. Així, gràcies. Vale, ja acabo. I què passa quan aquests joves sense referent arriben a la majoria d'edat? Doncs encara és pitjor, perquè en el millor dels casos els hi hem donat una autorització de residència, perquè en l'actualitat la gran majoria se'n van al carrer perquè no tenim recursos residencials propis, i perquè els enviem al carrer sense una autorització de treball. Per mi, la nostra legislació l'únic que fa és cobrir el currículum, perquè no se m'acut per què estem gastant tants diners amb unes infraestructures tan importants, amb tants de professionals al darrere que treballen molt bé per atendre amb aquests joves, i en canvi, a l'hora de la veritat, els deixem al carrer sense una autorització ni tan sols de treball que els hi permeti continuar treballant en el seu futur, no? Que els hi doni alguna oportunitat. És molt difícil, una vegada aquest jove va al carrer i no té una autorització de treball, poder continuar el treball amb ell, poder continuar o iniciar un procés d'inserció laboral que acabi en èxit, no? Us volia parlar de criminalització, però ja no hi ha temps, ja ho escoltem als diaris cada dia, no? Simplement fer una menció, segons les dades d'Administració de Justícia, hi ha un índex en el col·lectiu de menors no acompanyats una mica més elevat que els nostres joves, però els nostres joves estan calentets a casa i amb una família. Coneixem moltíssimes experiències, són la gran majoria de joves que tenen ganes de fer coses, que tenen ganes d'estudiar, que tenen ganes de tirar endavant, i ho estan fent quan els hi donem aquesta oportunitat. I volia parlar-vos, que no entraré, ja ho ha fet molt bé la Sílvia, però volia parlar-vos d'aquesta situació que hi ha en el dia a dia, que hi ha a la nostra societat, d'aquest racisme latent, d'aquesta xenofòbia que em preocupa moltíssim. I simplement volia fer una reflexió per acabar. Hem de conscienciar-nos de que la nostra societat està canviant, la nostra mirada ha de ser diferent, la fotografia de la nostra societat és diferent, és diversa. Ja no som simplement els caucàsics, hi ha els ibers, hi ha africans, hi ha asiàtics, som una barreja, i hem de començar a mirar això. I acabo dient-vos simplement, perquè per mi això és important i va també d'elles, no? Us vull parlar de les meves filles, breument, i acabo. Dues nenes petites, el meu marit és africà, i elles tenen un to de pell molt claret, i no importa, a mi no m'importa si el tenen més o menys clar, però us ho vull dir perquè us n'adoneu, no? Us n'adoneu de com pot afectar aquesta situació. Quan estem en un entorn desconegut per nosaltres, que no són el nostre entorn habitual, a les meves filles, pel seu to de pell, se les veu com a immigrants. El seu to negre pot més que el to blanc de la seva pell, no? I això ho veig quan, per exemple, doncs des que eren molt petites, anàvem pel carrer i un desconegut,
una desconeguda, amb tota la millor intenció del món, ens parava i em preguntava, i ho continuen fent, que d'on les he portat? Que d'on són aquestes nenes? O, per exemple, una senyora molt ben intencionada, amb un forn de pa, quan em va escoltar parlar en català amb les nenes, em va dir, ostres, què parlen al català? O el que em passa habitualment, no? Que vaig amb elles pel carrer i ens parem a parlar amb algú, i aquest algú no ens coneix, i aquest algú està parlant amb mi en català, i de sobte aquest algú es fixa amb les nenes i vol parlar amb elles, i automàticament canvia al castellà, el llenguatge que utilitzem per parlar amb els immigrants. I els hi parla en castellà, i moltes vegades fins i tot els hi parla a poc a poc. Això, simplement transmetre-us això, que hem de canviar la mirada, que això està canviant i que hem de conscienciar. Gràcies. Moltes gràcies, Elisabet. També aquesta darrera reflexió personal crec que també ens ajudarà molt a situar-nos i a entendre una mica la realitat que tenim. Ella ha parlat d'aquesta diferència que és important, crec, establir entre el que són aquests infants i joves d'origen estranger que tenen un referent familiar a Catalunya i els que no el tenen. Ella deia dels de Mena. Aquí en donaré un mea culpa als periodistes sovint perquè en tenim poc espai o perquè busquem el titular és més fàcil recórrer una paraula com Mena que l'hem d'eliminar i erradicar radicalment del nostre vocabulari perquè el que fa és estigmatitzar. Per tant, deixem-la. Són infants i joves, migrats o d'origen estranger, en aquest cas que estan sols o no acompanyats. Ja que parlava d'aquest col·lectiu, igual que he fet amb la Sílvia, deixeu-me que afegeixi unes dades que he trobat. En aquest cas és a partir de les mateixes enquestes que fa la DGAIA amb els joves que té en acollida, no? en aquests infants i joves quan són menors, que com m'ha explicat l'Elisabet, al moment que tenen 18 anys ens en oblidem d'ells. Hem de dir que dels 9.800 infants i joves que actualment té en mesura protectora la DGAIA, 9.800, un 65% són infants i joves migrats sols. Aquestes arribades han anat creixent de forma exponencial en els darrers anys. Si aquests infants i joves migrats sols arribaven a casa nostra el 2010, 362 en un any, l'any passat van arribar 3.659 i aquest any la previsió és que superin els 5.000 joves. Per tant, és una realitat a la qual no podem girar-li la vista, que hem de tenir ben present. El perfil d'aquests joves majoritàriament seria de nois de 15 a 17 anys i el seu origen principal seria del Marroc. I per trencar una mica aquests estigmes, no? Amb ells els pregunten què els porta a marxar de casa seva per venir aquí. Les tres respostes poden donar-ne diverses. Les tres que tenen més respostes, el 60% diu que és que no tenen expectatives en els seus països d'origen. El 55% fa referència a la situació de pobresa directament que viuen en origen. I un 51% per raons laborals, és a dir, per les expectatives de millora que tant aplaudim amb els nostres fills i que en canvi ens qüestionem, no? Ens estranyem de que prenguin aquesta decisió. Doncs, si ho volem per nosaltres també ho hem de voler per ells. I finalment, ja que ens posem a desmuntar tòpics, els seus objectius quan venen aquí no tenen res a veure amb la delinqüència, com sovint és el que intentem fer, sinó que ells volen trobar feina, volen formar-se i volen aconseguir uns papers que els permetin viure una vida amb normalitat. Per tant, a partir d'aquí, i després de tot el que heu escoltat, estic convençuda que teniu preguntes. Per tant, si us sembla, obrirem aquí un torn de preguntes si teniu algunes impressions per compartir o alguna pregunta que vulgueu fer a l'Elisabet i la Sílvia. Doncs... Hola, wow. Gràcies per les vostres intervencions. Em ve una reflexió, perquè has començat dient, Sílvia, país d'acollida, i s'ha repetit al llarg de tot, i és que, clar, evidentment no podem parlar de país d'acollida, tot i que arriben aquí, perquè a més molts no poden ni arribar. Llavors, aquest terme a mi em xoca completament. Volia preguntar si hi ha diferències per demanar asil, perquè
Pel que tinc entès, quan la Unió Europea reconeix que un país està en guerra i ho reconeix la Unió Europea, pots demanar asil. Però si el teu país està en guerra i la Unió Europea no ho reconeix, com passa, per exemple, amb el Kurdistan, per interessos de Turquia i tota aquesta història, no poden demanar asil perquè el Kurdistan no existeix. Llavors, per un sirià, per exemple, sí que podria. Això, venint del Marroc, també està en compte? Això és una pregunta. I l'altra, quin percentatge de les donacions que es fan a Càritas van a Acció, realment? T'ha tocat. A veure, no sé si cap de les dues són les preguntes que jo hauria de contestar, però amb el tema de protecció internacional, no sóc especialista en protecció internacional. Tot el tema de protecció internacional el derivem amb les entitats conveniades amb l'administració per portar. Per tant, jo em dedico més al tema de la immigració. Ara bé, a nivell genèric, s'aplica en països com Marroc? S'aplicarà, però per circumstàncies diferents. És a dir, no serà perquè hi hagi una situació de conflicte armat ni per una situació de manca de mitjans o de manca de mitjans per sobreviure d'aquests infants, no? Sinó que hauràs d'anar amb uns altres conceptes genèrics com el tema doncs, de LGTBI, per exemple, o altres circumstàncies, no? O en països africans on es pot anar, per exemple, per un tema d'estar fugint per un tema d'ablació, no? De perill d'ablació. No? Vale? I hem d'agafar a la resta de situacions. Com tu dius, no és que no es pugui demanar, però de facto és veritat que sempre hi ha d'haver doncs, com a mínim una recomanació per part de l'ACNUR on posa no, la pinzellada en aquell país concretament, no? I fa una recomanació als països europeus dient que acullin i que accedeixin a aquesta aplicació de la protecció internacional. Ara també et dic que des de l'Espanya triga força temps. No? Respecte a quina part dels donatius de Càritas van a l'acció social? Jo diria que el 100%, no? 81%. Gràcies, Abel. Els advocats no anem cap a... Del pressupost anual de Càritas un 81% va a acció social i la resta és costos d'administració, gestió, comunicació, sensibilització i dinamització del voluntariat. És un 81%. Sí, tu dius que ho he dit, país d'acollida, deu ser la primera vegada a la vida que ho pronuncio. M'agradaria veure la cinta perquè sóc beligerant en utilitzar societat receptora, país receptor i ho he anat repetint d'aquesta manera. Vull dir que si ho he dit... No té res a veure, o sigui, justament sóc beligerant i... Però que pot ser, perquè estem tan imbuïts justament no? Doncs de tota una manera de parlar-ne, no? Que és ensucrada, no? Estic totalment d'acord amb tu, però et dic m'estranya, però vaja, mea culpa si ho he fet i t'asseguro que em sap molt greu si ho he fet perquè renyo els meus alumnes quan ho fan, o sigui que gràcies per l'observació perquè té molt a veure amb el sentit del que hem comentat. Hola. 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 Jo sóc Marta, companya de l'Eli del programa Famílies i Infància de Càritas. Bueno, moltes gràcies per les dues intervencions. Han sigut molt interessants i clarificadores, que sobretot bueno, recordar molt certes coses amb tota la complexitat que això implica sempre és un gust. M'ha agradat molt, més que res, reflexions que em venien, sobretot el que deia Silvia, els estudis focalitzats en... No? I m'ha fet pensar molt, no? És veritat que sempre estudis de delinqüència... Aquesta mirada, no? Sí, no? La mirada en la problemàtica, la mirada en el conflicte, ostres, i la mirada en el que funciona, no? La mirada en l'acompanyament, la mirada en l'integració, la mirada... M'ha fet pensar molt, associat amb això l'any passat, el 2018, perquè parlàveu de dades de delinqüència, si no m'equivoco, crec que van sortir unes dades que,
on desmentien, evidentment, tot això, tot aquest estigma. Crec que donaven entre un 1%, entre un 1-2% dels delictes comesos per adolescents, eren joves adolescents migrats, per poder concretar. I jo venia també, em feia pensar, l'any passat a Càritas vam posar en marxa també, tenim diferents pisos on acompanyem a joves i també tenim un, també, ara que parlàvem de l'acció, doncs l'acció amb els joves migrants que actualment tenim, estem fent, jo crec, una gran aposta, no?, per l'acompanyament d'aquests adolescents i joves. I a banda d'això, doncs, els recursos també de centres oberts, de casals de joves, ens trobem també amb joves migrants de primera i segona generació. I d'aquí va sortir un projecte que per treballar el dol migratori amb joves que, i adolescents que ja estaven instal·lats aquí, no? Ja portaven temps i en principi la integració es donava. I el que ens vam trobar és justament el pol extrem, és a dir, que amb aquest afany d'integració des de la comunitat, des de l'escola, des de l'entorn social, el que vam observar a través d'aquests tallers és que, i els joves, el que ens van dir a l'acabar doncs, aquest treball amb ells i elles, ens van dir, ostres, és que no havíem tingut espai per parlar de la nostra condició de migra, no? I eren joves que estaven... Ho dic perquè a nosaltres ens va fer també pensar molt, no?, el fet de tot el que ens falta també, no?, com a societat receptora i en poder acceptar, no?, i com acompanyem també en aquesta diversitat de tothom, no? I això ens va sorprendre molt. En un primer taller hi havia adolescents i joves que ens deien que mai s'havien parat a pensar en la seva història com a migrants, en la seva història, en la història de les seves famílies com a migrants. No? Ho dic perquè a vegades aquesta integració també, que la vivim des dels estem acollint, estem aquesta idea també d'integració i cohesió associada a tu t'adaptes a mi realitat, no? Assimilació total, no? Com ens deixa i anula completament aquesta visió. Aquesta... I va ser molt interessant el poder donar una... El que em refereixo és que tampoc donem per sentat que, no, en joves i adolescents que porten temps aquí, que les seves famílies estan integrades, això no significa, no, que hi hagi també un espai real i acceptat per la seva condició de migrants. Diu la Convenció dels Drets dels Infants que els infants tenen dret a ser escoltats. Jo crec que és un dels drets que menys apliquem i potser amb aquesta temàtica seria especialment important, no?, que ens dediquéssim a escoltar aquests infants i joves adolescents. Hi ha una pregunta per allà, sisplau. Hola, molt de gust. Soc Daniela Gil i soc de la Migració de Reagrupament. Voldria donar les gràcies en primer lloc a entitats com Càritas, perquè gràcies a aquest tipus d'entitats segurament ens han fet la vida molt més fàcil. En segon lloc, m'agradaria entrar un factor que trobo que no s'ha parlat, que és la dicotomia ciutat-àmbit rural. No? Jo vinc d'Amposta, zona rural, i a l'àmbit rural és molt més fàcil l'assimilació, i no la integració, sinó l'assimilació. El fet de que jo arribés als 2 anys m'ha permès parlar el català, cosa que segurament ha permès trencar aspectes del racisme, tot i que no tot. D'acord? De fet, és quan vinc aquí a estudiar sociologia que és quan m'enfronto directament amb el racisme, més que no pas al meu poble, que portava 18 anys. Una altra cosa que també crec que és molt encertat és quan parles, Sílvia, dels problemes reals, no? De la vida més dura. No tant l'estigmatització, sinó dels problemes reals que vivim els joves migrants, les condicions de vida més dures, que no s'han estudiat
i que no s'han tractat. I que segurament els que arribem, tenim el privilegi d'arribar a la universitat, han passat moltes coses per a poder arribar. I per últim, remarcar també el fet del racisme a la ciutat, no? Crec que és una de les coses que porto 4 anys a Barcelona i encara no acabo de pair. El racisme que hi ha a la ciutat és brutal. Al camp segurament també hi ha, eh? No dic que sigui la panacea ni mucho menos, però és molt, molt heavy. Moltes gràcies. Està obert això, sí? Tenim poc a afegir perquè això és coneixement que porteu, per tant, perfecte que a més compartim experiències en directe, no? Si a més estan en diàleg, no? Sembla que no són contradictòries amb les reflexions que hem fet, doncs al revés, moltes gràcies pel comentari. A mi em sembla que, jo voldria dir que de totes maneres, a més deus haver tingut sort perquè hi ha zones rurals on hi ha societats dividides, mons paral·lels que no es parlen. I ja no diguem després del 17 d'agost de 2017. Migració del 94-2000. Jo aquí sí que veig una diferència en els companys que arriben després del 2000 que jo que arribo abans, que arribo al 98. No? Perquè quan arribo en seguida em diuen has de parlar català, la xiqueta de parlar català, els veïns del bloc de pisos m'ensenyaven, però això no passa amb els companys que venen després perquè aquests van directament a l'aula oberta. Jo no passo per l'aula oberta. Això també és un fet diferenciador que em permet tindre la sort d'accedir a la universitat. Hola. Sí. Moltes gràcies a les dues per la vostra intervenció. Jo tinc també un parell de preguntes. La primera, m'ha impactat bastant això que deies, que no hi havia cap protocol antiracista a les escoles. Això és una cosa que m'ha impactat bastant. Jo estic treballant a la revista Estris, que és una revista que intenta formar, no?, a través de la lectura a monitors i monitores del sector del lleure, monitors, caps d'agrupament, educadors, no? I és una, bueno, de seguida se m'encés com la bombeta. Llavors, jo volia que em responguessis si vosaltres heu intentat treballar, si teniu alguna proposta, si us heu reunit amb la institució pública, ja veig que rius i amb això m'estàs una mica donant la resposta. I per altra banda, si creus que seria positiu establir aquest tipus de protocol antiracista també en aquestes activitats extraescolars o d'educació al lleure. Has dit que en tenies dues. I la segona pregunta, si la faig. Deies que, que estaves molt preocupada, no? Les dues això ho heu manifestat, jo també m'identifico molt amb aquesta situació i pensant en aquest diumenge voldria veure la vostra opinió, no?, respecte a si haguéssim de votar en clau de política migratòria, migracions, quin programa electoral hauríem de llegir? És facilíssima, la pregunta. Bueno, és facilíssima per descarte, però, vale. A veure. Més que res, perquè jo no he tingut temps de llegir-m'ho tot, però realment ni els partits d'esquerra tenen una proposta ferma i ni subratllen en els seus titulars, no?, dels seus títols de totes les propostes, el fet migratori, no? Tot és un subcapítol d'un capítol, no? Llavors, ostres, la problemàtica jo crec que és prou... Bueno, això, ja està. Sí, però si no, no estaríem aquí reunits. Està clar. A veure, sobre la primera qüestió, és obvi que ha costat molt. Ara ens podrien contestar, no sé si algú del Departament d'Ensenyament, ja contesto jo. Vam treballar pel síndic també en temes de projecte primerenc, arran del suïcidi de Joaquín al País Basc, aquell noi que finalment després vam saber que tenia que era homosexual, i que va costar molt que revelés, la família estigués d'acord amb revelar, que aquest havia estat potser un motiu pel qual havia patit assetjament, etc. Arran d'allò vam fer un primer informe en el síndic, vam fer un treball de camp molt extens a Catalunya i al País Basc, paral·lelament i comparatiu, i d'altres treballs que s'han fet a l'Estat, veient, bueno, doncs, diferents motius pels quals una persona podia ser, doncs, tenia més vulnerabilitat i estar més exposada a patir
abusos, insults, exclusions directes, indirectes, no només de companys i companyes, perquè aquesta és una altra, que sempre ens pensem que això ho fan les criatures. No, no, és que això és... Tota la institució està impregnada de racisme institucional en molts sentits. No? Quins nois i noies seleccionen per posar les pàgines web les escoles cada any quan és el període de preinscripció. Només amb això es podria fer una tesi doctoral. Bueno, sí, sí, jo cada any ho dic, però de moment no he tingut èxit en animar ningú que ho faci. Després d'aquest primer informe, on es va veure la necessitat, perquè els temes s'han d'abordar, han de tenir espai per parlar de les seves trajectòries, però no aquests nois i noies. Com deia ella, tothom, tots els nens i nenes han de tenir espais per parlar del que és rellevant per ells. No? Mireu, jo em dic Carrasco Pons. A mi, hores d'ara, i faré 60 anys, els propers. Faré 60 anys, sí. A mi em continuen dient d'on ve la família del teu pare realment. No vull pensar que els hi diran amb aquests nois i noies. Realment, bueno, realment d'aquí al costat, jo què sé, m'és igual. Després dic de castellà i diuen, castellans però bones persones, això també m'ha passat. Bueno, sí, tota la vida, és fantàstic, perquè les experiències personals donen rellevància, no?, a aquelles coses professionals que per nosaltres són cavalls de batalla. Val. Per tant, ens dirien, bueno, ja es va dir, però esclar, llavors es parla de racisme, llavors vés a saber. Tampoc hi ha un protocol antisexista. Tampoc hi ha un protocol antiassetjament. Bueno, tot això va anar evolucionant, es va fer un programa pilot per introduir temes de convivència, mediació, antibullying. No diu enlloc que sigui antibullying, però és de convivència, de mediació, etcètera, etcètera, on alguns d'aquests temes ens semblava que sortirien, s'incorporarien en aquest protocol, que és ara ja el definitiu, és d'obligat compliment a partir del març de 2020 per tots els centres d'ensenyament de Catalunya, però van quedar fora en l'informe de mediació que vam fer també el 2010 i el 2011, el llibre blanc de la mediació a Catalunya. Nosaltres jo vaig dirigir la part de la mediació a l'àmbit escolar, vam dir que també ens semblava que era interessant de forma preventiva posar aquests temes a sobre de la taula i, per tant, incorporar-los en el programa de mediació. Ens van dir explícitament que no. Ignoro si aquest que ara està a punt de ser implementat a tots els centres obligatòriament al març, no?, de 2020, no l'he llegit, aquesta darrera proposta no l'he llegida, potser ho incorporaria. Ja m'estranyaria no haver-me'n assabentat quan no faig altra cosa que treballar en aquest tema. Per tant, perquè hi ha molta por de si es posa o no es posa sobre la taula. Ara bé, sí que tenim des de juliol de 2016 una cosa que es diu PRODERAI. PRODERAI, que és un protocol creat per tècnics del Departament d'Ensenyament i un equip de Mossos d'Esquadra perquè el professorat a secundària faci detecció de processos de radicalització que puguin esdevenir processos de radicalització violenta i, perquè quedava tan malament això, al final es diu i contra la islamofòbia, al final del protocol. Jo no vull minimitzar ni banalitzar la situació de risc que tenim, que per altra banda podríem analitzar-la sempre en el context de tot el que acabem d'exposar, tant l'Elisabet com jo mateixa. No es pot separar una cosa de l'altra, no es pot separar. Però està clar que ni el professorat ha de fer la policia, ni els experts que no hem estat consultats, és que no tinguem res a dir. I això no pot substituir en absolut ni protocols de convivència, ni traslladar un imaginari de societat plural, diversa i orgullosa de ser-ho, barrejada i orgullosa de ser-ho, com la que nosaltres ens imaginem que som. Per tant, lamentablement, que jo sàpiga, fins ara no, podria ser que hi hagués aquest nou protocol, però també sé que hi ha aquest altre protocol i que així no anem bé de cap manera, perquè s'ha de pensar en una sola societat i en els infants com un tot, perquè tots els infants i les persones amb les que viuen, tota la població de Catalunya, som el mateix nosaltres. Si això no ho entenem, no ho abordarem mai com un problema que ens afecta a tots. Tinguis o no tinguis filles amb un to de pell diferent. Això és el que hem d'entendre tothom. Per tant, no sé si t'he contestat el que... Bé, anem acabant, les últimes preguntes. Hola, bona tarda. Jo tenia una pregunta sobre, la Sílvia, més que res, pel tema de l'escola i sobre el que has parlat, no?, de la...
de la desescolarització prematura, em sembla que has dit. L'abandonament escolar prematur. Això, l'abandonament escolar prematur. Hi ha una circumstància que jo he pogut veure, no? I que parlant amb gent que també es dedica a l'ensenyament, que també m'ho han confirmat, no? Que tu, per exemple, si visites un institut, no? De Catalunya, són 15 instituts, te'n vas a secundària i veus una multiculturalitat espectacular, i doncs vas a batxillerat i desapareix. S'ha acabat, ja no hi ha... Hi ha un filtre, no? Que hi ha molta gent que no fa aquest segon pas. I a mi em dóna la sensació que molts cops no és tant perquè un acte voluntari de que siguin estudiants que no vulguin fer-ho, sinó és un acte de possibilitat. I possibilitat en el sentit de que, és a dir, molts cops aquests alumnes que d'origen estranger, el que els hi passa és que arriben a un quart d'ESO i hi ha conceptes bàsics en matemàtiques, català, castellà, anglès, i en moltes assignatures que els hi falten d'abans, de primera d'ESO o de sisè de primària, i probablement això succeeix per un problema d'arrel, no? Inclús de molt abans de primària, i ja segur que, o per alguna raó de fons, no? Però la cosa és, encara que es pugui resoldre això, què es pot fer amb aquestes circumstàncies d'aquesta gent que ja va molt perduda, no? I que ja està molt desanimada, no? Com per poder seguir endavant? Com es pot reconduir aquesta situació? Això és un mite, eh? Com que van tan malament d'entrada, bueno, alguns ja van malament abans de néixer, no? Perquè ja naixeran d'una mare estrangera, que és el 25% dels nous naixements a Catalunya, per cert, i que ho fem alguna cosa o ens afecta molt ràpidament. Això és un mite, eh? No van tan perduts, no tenen el nivell, doncs no sé què fa l'escola, però està clar que hi ha escoles que tenen més èxit i altres que no, i això m'hi dedico des dels últims 25 anys. És impossible que et pugui contestar en dos segons, però està clar que l'escola falla, és els alumnes aprenen, els nois i les noies tots tenen les mateixes capacitats d'aprendre. Per tant, hem de revisar com ho fem, hem de revisar com ho fem, una educació que sigui inclusiva de veritat, utilitzant la reiteració extrema del currículum, i hem de veure també si les competències es tenen o tenen o hi ha barreres que impedeixen que siguin avaluats en les competències. Si tu et posen una mala nota en educació física, plàstica o el que sigui, doncs perquè tot passa, perquè, per exemple, en aquest cas, doncs per una instrumental com seria el català, això és absolutament injust, hi ha moltes altres maneres, és que hi ha tanta recerca en tot això. Llavors, en aquest cas concret que preguntes, fa un any l'anuari del CIDOP, de la immigració, justament vam publicar els resultats analitzant què passa amb aquest problema invisible, perquè com que no és un problema, es naturalitza que no aprenguin, es naturalitza que no arribin, i aquest nom horrorós d'abandonament escolar prematur és el nom oficial, però en realitat és una expulsió progressiva perquè hi ha tota una sèrie de barreres que es van posant i que no tenen res a veure amb la trajectòria ordinària dels nois i noies de nacionalitat espanyola. Per exemple, tota la recerca, tota unànime, i tots els organismes i les agències internacionals alerten sobre la inconveniència de fer repetir curs. S'ha de treballar amb les reiteracions de currículum. Bé, doncs nosaltres tenim el rècord mundial de repetició de curs com a mesura pal·liativa de manca d'aprenentatge. Això, insisteixo que jo ara no puc resumir-te això, però si t'interessa el tema, hem acabat un projecte europeu sobre abandonament escolar prematur a Europa comparant com ho fan de bé o de malament, o millor o pitjor, diferents països que tenen molta més experiència i trajectòria, amb nivells de polarització molt menors, i que vol dir que això depèn dels sistemes educatius, de la formació del professorat, que té poca formació o nul·la, com ja he dit abans, perquè s'acaba el 2007, i també necessita una transformació profunda, però la primera és un canvi de perspectiva, que és que no és admissible que qui té capacitat d'aprendre no rebi els ensenyaments que necessita. No és que van molt perduts, és que ja d'abans ja no havien après no sé què, no, perquè això només passa amb determinats orígens pobres. Amb els rics no els hi passa mai això. No, clar que no és un tema de capacitat, però mira, et dono una dada. Aquestes xifres escandaloses que ella repetia sobre l'abandonament escolar, perdó, sobre la graduació a l'ESO, on hi ha una diferència molt important,
et dono una dada que em sembla que ho explicarà ben clarament. De tots els que abandonen, és a dir, els que no segueixen estudiant després de l'ESO, a Espanya, el 60% són de nacionalitat espanyola, el 60% dels de nacionalitat espanyola tenen l'ESO aprovada i el 50% dels de nacionalitat estrangera tenen l'ESO aprovada. Què significa? Que els costa molt més per totes aquestes barreres, suposadament millores d'intervenció pedagògica al llarg de la seva trajectòria educativa, tenen moltes més barreres, els costa més arribar a graduar a l'ESO, però és un factor de protecció molt més alt pels estrangers per un projecte de millora, per un projecte d'expectativa de millora personal i familiar, per continuar estudiant que en el 60% aquest de nacionalitat espanyola. Si queda clar. És a dir, costa més arribar a la graduació, però un cop obtenen la graduació és més probable que en els de nacionalitat espanyola que continuïn estudiant. Això t'explica moltes coses. Hi podem entretenir, però et recomano molt, si t'interessa, aquest text de l'anuari CIDOP de la immigració del 2018. Bona, sí. Jo volia fer un comentari, una pregunta, un comentari era en relació a que deia aquesta noia, de que a la ciutat hi ha més racisme que els pobles. Jo sóc d'un poble, Ribes de Freser, que a més està a 14 quilòmetres de Ripoll, que és d'on van sortir els nois que malauradament van cometre l'atemptat del 17. Un dels nois que van cometre aquest atemptat estudiava a l'escola de Ribes, estudiava amb el meu nebot, anaven a la mateixa classe. Tinc una fotografia on estan els dos junts. Aquesta setmana, això us poso aquest context per explicar-vos que aquest cap de setmana, en el mateix poble, a Ribes de Freser, s'ha fet un festival de cinema on, a més, s'han convidat a el que en diem nou nois menors no acompanyats migrants. Aquests nois van fer una xerrada a Ribes i, en acabar la xerrada, vam anar a compartir la castanyada amb els nois de Ribes. Va ser suficient aquella estona com perquè passessin els telèfons i que quan se'ls donés una estona lliure en aquests nois per part dels educadors, un dels quals tinc assentat al meu costat, doncs quan se'ls va donar una estona lliure ja es van posar en contacte amb els nois del poble. És a dir, és el desconeixement el que crea el racisme. Quan ens coneixem, jo fa no sé quants anys que visc a Barcelona i encara hi ha veïns de l'Escala que no els conec. Hola, bon dia, però no sé com se diuen. És a dir, el desconeixement crea moltes barreres. I, esclar, en un poble potser és més fàcil. Però no, jo no diria que a la ciutat hi ha més racisme. Diria simplement que la ciutat es viu més aïlladament, es viu amb menys coneixement de l'altre i aquest desconeixement genera doncs, més recels, més ressentiments, més distàncies. Simplement això, era un comentari que volia fer. Després, en relació també a el que ha dit aquest noi, jo vaig estar... Deu fer un parell d'anys, amb una xerrada que organitzava Casa Àsia, precisament, quan encara Casa Àsia estava al recinte de l'Hospital de Sant Pau, on precisament nois asiàtics, diguéssim, d'origen asiàtic, pakistanesos, etc., joves que estaven estudiant a la universitat, jo sóc professora de la universitat i conec com ha estat l'evolució diguéssim, dels estudiants dins la universitat. Fa uns anys eren tots d'aquí i ara hi ha estudiants de cognoms, diguéssim, molt més variats. Això us ho explicava perquè aquests nois asiàtics, el que ells feien, el projecte que ells tenien, ells deien els nostres compatriotes no continuen estudiant perquè creuen que no es pot, que no podran arribar, que els obstacles són tan grans que no podran arribar. I nosaltres farem, ells eren estudiants universitàries, nosaltres volem fer de testimoniatge de que sí que es pot. És a dir, volem anar a les AMPAs, volem anar pels instituts, diguéssim, de primària o de secundària, per donar testimoni de que sí que es pot arribar. I jo crec, com a professora que sóc, sé que es pot arribar, perquè... Tinc molts estudiants que són d'orígens diferents.
cosa que fa uns anys no passava. Bé, dit això, dit aquests dos comentaris, volia fer una pregunta molt concreta, que és la següent, que realment això em preocupa. És a dir, els nois o noies, però bàsicament majoritàriament són nois, migrants no acompanyats, que som capaços d'ajudar, diguéssim, com a societat i formar, etc. I després, el que heu explicat, quin percentatge d'aquests nois poden continuar amb un pis tutelat i quin percentatge acaben... El que em sorprèn és que, o sigui, acaben sense un permís de residència i sense un permís de treball. És a dir, què hem fet, doncs? O sigui, ens hem rentat la cara una estona i després els deixem... Després què? Els deportem o què en fem? És a dir, no, això és que no ho entenc. No em cap al cap. Perquè, a més, em sembla que el percentatge que van a pisos deu ser petit en relació al conjunt, o no ho sé. No et puc parlar de percentatges, perquè sóc molt dolenta amb el tema de les xifres, però el percentatge que van a pisos cada vegada és més reduït. Cada vegada som més. Sí que et puc parlar de que abans ho parlàvem amb l'Aure, fa 2 anys l'entrada de menors sense referent havia estat a Catalunya d'uns 300 i en aquests moments anem cap a una previsió d'uns 5.800 aproximadament en un any. El sistema està absolutament desbordat, però ja ho estava també, ja us ho he dit fa 20 anys, no hem posat remei, d'acord? I cada vegada més hi ha menys recursos residencials per a aquests joves, per tant, un alt percentatge molt elevat se'n van al carrer o se'n van doncs, a entitats que puguin sostenir-los, però tots tenim una problemàtica amb tema de residencials. Llavors, la gran majoria acaben al carrer. Era una mica, estic d'acord amb tu, era una mica el que deia abans, no? Que la meva sensació també és que ens cobrim el currículum, no? Que com a societat la nostra normativa diu que s'ha de protegir els menors. Sí, els tenim en un espai, els hi donem una autorització de residència quan toca, però quan arriba als 18 anys la gran majoria se'n van al carrer perquè no hi ha recursos suficients, sense autorització de treball, i això provoca que moltes vegades acabin perdent també una mica més tard l'autorització de residència, a no ser que els puguis sostenir, els puguis incorporar en algun procés d'inserció laboral, puguis treballar amb ells majoritàriament a través de les entitats socials i els puguis pues, recollir del carrer i continuar treballant amb ells, però és molt complicat. Pues això mateix. Aquesta és la pregunta. Com pot ser? Per què gastem diners? No? Potser seria més... potser seria més coherent dir, pues, escolti'm, no. Hi estic d'acord, eh? Però per què fem aquesta inversió? Què ens costa si tenim un xaval amb qui invertim tants esforços i tants diners i li donem una autorització de treball, una autorització de residència, perdó, donem-li la possibilitat completa, donem-li l'autorització de treball i deixem que demostri quin és el seu potencial i fins on pot arribar. Venen a millorar la seva vida, com ha dit l'Aure. Jo també incorporo les meves entrevistes sempre, no em toca, però una de les preguntes és i per què t'has arriscat a venir? Per què estàs aquí? I és majoritàriament per millorar la seva situació, per sortir d'una situació de pobresa, per estudiar, em diuen molts, i no els hi donem aquesta oportunitat. Ho hem de deixar aquí. Perfecte, doncs res, ho deixem aquí perquè ja s'ha esgotat el temps. Moltíssimes gràcies a tots per haver-nos acompanyat. Gràcies a la Sílvia i a l'Elisabet per aportar-nos la seva experiència.
I deixeu-me que us recordi abans d'acabar que la pròxima cita amb els dilluns dels drets humans amb aquest cicle és el 2 de desembre. El tema també serà molt interessant. És compatible la presó amb els drets humans? Si voleu, sereu tots benvinguts. Gràcies i bona tarda.